estem al Santuari, un lloc mític, al qual va tindre una inauguració que vosaltres vau tindre el privilegi de ser-hi. Hosti, expliqueu una miqueta el dinar aquell. Sí, és un record molt especial. Estar aquí el dia que, precisament avui, i recordant aquell moment, la veritat és que és molt emotiu. Va ser... El Fermí volia convertir això en una mena de santuari, primer, bàsicament barcelonista, però sobretot també cruifista, no? I no se li va ocórrer res millor per inaugurar-ho que convidar a Nostre Senyor i el fill de Nostre Senyor, Johan i el Pep, i dos malalts. I el Ramon i jo vam tenir l'honor d'estar presents i de que ens convidessin també, i vam estar aquí els quatre, no sé quanta estona, no sé quantes hores, moltes hores. Moltes, sí. Vau entrar de dia i vau sortir de nit. No sé, però vam estar moltes hores. Sí, però a més era... S'ajuntaven dues coses, que eren la gastronomia, per una part, i el futbol. Jo això ho vaig viure molt de jove al país, amb el Vázquez Montalbán, que era comunista, i com a comunista li agradava la gastronomia i el futbol, i el prenien per un tarat, no? I ara avui la gent es guanya la vida amb la gastronomia i el futbol, de manera que el Fermí, que sempre ha estat un militant, perquè crec que en això hi ha hagut periodistes, hi ha hagut intel·lectuals, hi ha hagut membres de la societat civil que la memòria del cruifisme l'han mantinguda sempre viva, fins i tot en les circumstàncies més adverses. Ara podríem dir que tothom és de Cruyff, però fins fa molt temps no tothom ho era, no? Aleshores, clar, si tens el David, que és una persona per la proximitat, segurament un dels millors cronistes de l'època del Dream Team, tota aquella època de Cruyff, el Fermí, que va ser el primer que va començar ja amb els seus articles a La Vanguardia a manifestar-se directament sobre quina opinió li mereixien els protagonistes de la transició o del post-cruyffisme, per dir-ho d'alguna manera, no? Després de l'etapa amb Laporta i després de Laporta. El fet, doncs, esclar, si hi ha un intèrpret del cruyffisme és Guardiola, segurament ha estat el cruyffista més radical, un tio que té els pebrots d'anar-se'n a Múnich, a casa de Beckenbauer, a predicar el cruyffisme. Doncs, esclar, per mi, tenir aquests tres personatges, a més de l'amfitrió, que era el Fermí, si tu em dius, jo crec que és dels àpats que no recordo què vaig menjar. O sigui, normalment, quan tu vas a la inauguració d'un restaurant i et diuen, tu no tens idea d'aquell dia? No, perquè el temps passava volant, no sé quan, ara deia el David quan hi vam estar, però el va rebobinant i a més forma part d'allò que és la teva intimitat i que sí, en podem expressar una mica, però és irreproduïble, és una sensació que d'aquelles que et queden per tota la vida, no? Va ser una jornada extraordinària. No, i la complicitat. Bueno, és que aquests dinars, si no hi ha complicitat... Ells dos, els veies i dius, sobretot el Pep amb el Cruyff se'l mirava amb uns ulls de més enllà de l'admiració, és que anava més enllà de l'admiració. Que jo crec que era mutu, perquè el Johan també li tenia admiració amb el Pep. Vull dir, el Johan, jo recordo converses amb ell, que quan parlava del Pep, hòstia, no podies dir que li queia la bava, però l'admirava. L'admirava perquè ha sigut una mica la seva continuïtat, ha plasmat la seva idea, ha perpetuat el llegat, i hòstia, això pel Johan era importantíssim. A més, el Pep deia jo que a l'última època, perquè el Pep diu, és que jo l'he patit, jo l'he disfrutat, però l'he disfrutat de gran. De gran, ell l'ha patit de jove. De jove el vaig patir molt. De fet, hi ha l'episodi aquell famós de que quan ell puja al primer equip i fa la desfilada aquella pel Toni Miró, l'agafa i el pentina. I estadi a pensar què vols ser, si vols ser futbolista o vols ser model. Quan tu pensis, si vols ser futbolista, tornes. Ell el va patir molt, però després et deia, després l'he disfrutat molt, i sobretot i feia una mica la metàfora aquesta de l'avi venerable, de l'avi al que hi vas a veure, a qui vas a demanar consell, a qui vas a escoltar, a qui vas a visitar simplement per visitar, per fer-li costat, perquè se'n té acompanyat, i aquell dia aquí una mica també tenies ja aquella sensació. És que l'orfandat de Cruyff, el cruyffisme no morirà mai, al contrari, cada cop s'expandeix més, però tu tenies la necessitat d'anar-lo a veure, jo hi anava poc, però un cop a l'any, me'n recordo allà al Montanyà, que sempre
sempre hi podia anar almenys una vegada. El necessitaves per confirmar el que tu creies que estaves pel bon camí. És a dir, Guardiola o els periodistes que li eren més propers, tothom sabia el que pensaria o el que faria Cruyff en una determinada situació, però sempre et faltava allò, aquella mirada, aquell gest, aquella certificació o aquell matís que només sabia trobar amb ell. Jo crec que això és el que més es troba a faltar ara, no? De dir, me'n vaig perquè ara estic fet una merda o necessito un consell o jo li hauria de preguntar no sé què, i tots anàvem de manera amb religió, doncs jo què sé, si era el Montanyà o aquí a la seva casa de Barcelona o en el poguessis trobar amb algun acte que feia, o la possibilitat d'un àpat. Clar, la possibilitat de l'àpat, la importància va ser que cap de nosaltres anàvem a prendre nota, que esclar, normalment tu sempre et vincules que li has de preguntar, has de fer una cosa, i aquell dia, clar, com a convidats sorpresa de l'àpat, doncs va ser de poder-ho disfrutar des d'un punt de vista de ser-ne còmplice, no allò de ser d'observador per prendre notes i anar retenint què diràs i què faràs per escriure, no, era justament participar d'un ritual que era per escollir. Però crec que el vas disfrutar molt més. Home, clar, justament, però vull dir, forma part d'aquella intimitat i d'aquell moment, i esclar, amb aquesta litúrgia que hi ha aquí, doncs perquè el Fermí també en això ha estat... És que en el fons hi ha una cosa que en el futbol, quan la gent diu és que s'ha de ser barcelonista, bueno, sí, però el barcelonisme té una línia d'alts i baixos i aleshores el barcelonisme es pot interpretar de moltes maneres, no? I si fem una història de lo que ha estat els moments àlgids del barcelonisme, o sigui, la figura de Cruyff és la que sempre li ha donat un salt de qualitat i una dimensió universal, perquè si no seria un club moltes vegades carrincló, sobretot des dels anys 70, no podem parlar de les altres èpoques. Ell guanya, després de 14 anys, la primera lliga, no? Vull dir, ja comença a trepitjar fort dintre del que és el barcelonisme. A més, jo crec que el barcelonisme és passió, i el Johan desperta passions. El Johan, per bé i per contra, desperta passions. I això li dona vida al futbol i al club, a l'entitat, no? I crec que el Johan, al ser una imatge controvertida, crec que encara la fa més gran. Vull dir, hi ha sectors que estan en contra del cruyffisme i això encara li dona una dimensió per sobre del que és ell. A més d'ensorrar-lo, el fan gran. Com més el critiquin, més gran el farem. Sí, no, absolutament. Absolutament. És veritat que jo crec que, per exemple, sobretot en l'última etapa, ell tenia la necessitat una mica encara de sentir-se, no? Sí, una miqueta de reivindicar-se, sentir-se reivindicat, no? Una mica, David, al tornar la insígnia, aquesta, és per això, el punt aquest d'estimació que tu dius, ell li dol i és quan torna la insígnia. A més, jo recordo, per exemple, això, a l'últim, de fet, l'última passejada que vam fer així, que es va produir 3 o 4 dies després que Messi llancés el penal aquell, que tothom recuperés la memòria de Cruyff i la figura de Cruyff. I ell ho va expressar, i recordo que tant el Xavi Torres com a mi ens ho va dir, no? De dir, m'he donat compte que la gent m'estima. M'he donat compte, fins i tot diu que li va dir a la Dani, ¿no? ¿Has visto Dani? Como me quiere todavía, con los años que hace que no estoy. Vull dir, ella aquesta necessitat la tenia, i sobretot potser més a l'última etapa, quan era entrenador sí que estava una mica per sobre del bé i el mal i feia sempre el que a ell li venia en gana, sense donar explicacions, i es feia entendre quan li convenia i quan no li convenia es feia entendre. Si quisiera que me entendieras, me hubiera explicado bien. No, però és que és amb els canvis que hi ha hagut últimament al futbol, d'evolució, que la seva idea continuï sent el punt de partida per moltes feines, segurament perquè molts dels seus intèrpretes són exjugadors. No conec un entrenador que hagi deixat una petjada amb tants exfutbolistes i tan diversos, perquè tu dius, per exemple, Sergi Barjuan, per posar un exemple, no? Què té a veure amb Laudrup, o què té a veure amb Koeman, i dius, i en canvi tots estan impregnats per allò que van viure. Per què? Perquè en el fons tots volen anar recreant allò perquè creuen que és l'essència de la vida, no? No sé quants n'hi deuen haver d'entrenadors que han sortit justament del ple del futbol i del gust pel futbol entrenats per Cruyff. Això és un llegat que, clar, ja pots anar fotent noms i rocs i places i el que vulguis,
que aquests són els records més importants, no? No necessites una obra escrita ni res per divulgar la seva causa futbolística, que és interpretada de tantes maneres i té tants matisos, que és com quan ell jugava, no? Per què un dia posava Stoichkov i no Romario? Perquè a la final, ara Atenes no juga aquell i nosaltres anàvem fent aquella especulació. No, resulta que es porta malament el Laudrup perquè ho sap que fa el Madrid i tal, i ell ho feia, bueno, prenia decisions, que és el que li agradava. Molt intuïtiu, poc metòdic. Just, ara és curiós perquè la gent diu que fa rotacions, no? Però en canvi ell deia qui jugava i qui no jugava, ningú parlava de rotacions, prenia decisions amb 4 estrangers com els que tenia en aquell moment i quan s'havia d'enfrontar amb el que havia descartat, amb el que enviava com el Pep al mini-estadi, amb aquelles decisions que prenien, que eren decisions dures. Sí, ara per exemple, exacte, de qualsevol rotació, d'una mínima rotació, fem una tesi, com aquí diu, de voltes, i allà hi havia una decisió que era una decisió absolutament... Home, eren 4 figures i cada partit tenia que prescindir d'una. I ell se la jugava a cada partit. Que Messi no el poden canviar al minut 87. I ell que en aquella època va tenir que... Però és veritat que ell no feia perquè sense encomanar-se a ningú. I era pura intuïció. És a dir, de fet, quan ell amb el Pep, recordo una conversa d'aquestes, quan deia que deia Daniel, però com puedes estar 8 horas mirando vídeos o 6 horas mirando vídeos en la C Deportiva? Y el Pep siempre le decía, es que yo no soy tan bueno como tú. Jo tengo que estudiar. Jo haig de treballar, tu tens el punt aquest genial, però jo això m'ho haig de currar, no? Però és veritat que ell això, no? Tenia el punt aquest, però clar, després podia fer això, de cruifades, no? Les cruifades, havia fet l'alçar un campanar. Cruifades bones i cruifades segurament no tan bones, però ell les feia sense... Bueno, perquè era molt natural. Ell era espontani. Vull dir, la xispa aquesta que tenia, la decisió que prenia en un moment, i a més un tio amb sort, vull dir que l'acertava normalment. Vull dir, esclar que havia... Molt valent i tenia molta confiança en ell mateix, perquè ell se sabia que era bo, que era especial, que era el número 1, que no, és allò aquella que sempre explico, de quan jo vaig a fer una entrevista per la final de Wembley, quan el Barça juga a la final de Wembley, i vaig a fer una entrevista i li dic, no, però mira, Johan, en lloc de fer una entrevista sobre la final que hem de jugar, m'agradaria fer que tu fessis que recordessis un repàs una mica de les teves finals com a jugador de les 3 finals que guanyes amb l'Ajax i una la guanyes a Wembley, de fet, no? Llavors recuperem una mica la memòria que hi ha i tal. I llavors se'm va quedar mirant així i em diu, mira David, yo solo me acuerdo de una cosa, de que yo era el mejor. Johan. I després ho penses i dius, és una brifada, sí, però és una brifada que té tota la raó del món, perquè evidentment el millor era ell. A mi jo crec que una cosa important del Johan és que era rebel, i això el feia gran també. Va estar vinculat als moments de grans revolucions, no? Perquè quan arriba aquí als anys 70, me'n recordo que tots vam començar amb les patilles, els pantalons aquells de... Campanats. Que clar, era l'Holanda, que era un país ja per si mateix exhibicionista, desacomplexat, i aquí estàvem en un país acartronat, un país amb una dictadura encara amb les últimes fuetades, amb una càrrega emocional molt bèstia, tot el que havia després amb Puigantic, o sigui, encara hi havia fets aquells que et marcaven, i aleshores, clar, veure aparèixer amb ell i amb aquella Blondi, no, la Dani, i dius, però això, jo en recordo una imatge d'anar a comprar a Vic, o sigui, al mercat de la plaça de Vic, i la gent, que hi havia tot ple de parades, jo anava amb la Montse i amb la meva dona, i es va quedar mirant, no l'havia vista mai tan aturada, i em va dir, és Cruyff. El mercat de Vic. Clar, saps? I estem passant, ja feia dies que temps que havia arribat, però aquella imatge de que anar a un mercat de la Catalunya interior i veure'l amb aquell... Perquè a més tenia... A mi em recordava molt aquests iconos com per exemple el George Best o el Cantona, o tios que en un moment determinat... La diferència és que ell, a més, clar, va fer com a futbolista i com a entrenador, que jo crec que molts futbolistes no han esdevingut mai grans entrenadors. Normalment pensaven que la seva obra s'acabava el dia que deixaven de jugar a futbol i es tornaven, jo què sé, alcohòlics o es retiraven a casa seu a viure de la seva vida. Ell, hòstia, agafa, Pelé. Gran jugador i gran entrenador, em sembla que és l'únic, eh? Mira, Pelé. Maradona. Cruyff, Messi
Si vas a una segona línia, Beckenbauer, però tampoc ha estat d'allò. Di Stefano va fer poc, bueno, alguna cosa, però... No, sobretot tan transcendental, no? Triomfar com ha triomfat, com a jugador i com a entrenador. Clar, com a ensenyador. ensenyador. Vol dir que el que els ensenyava als futbolistes, o sigui, el camp, quan era tan intervencionista, també perquè és dels jugadors aquells que molta gent deia, hòstia, clar, et fotia una mirada o et deia una cosa i tu et posaves a puesto, no? Que després ho fes com a entrenador, tia, això és una cosa que li dona una dimensió per sobre de qualsevol altre futbolista i de qualsevol figura del futbol. Sí. No, a més, és veritat que quan parles ara amb els jugadors del Dream Team recorden coses de maneres de fer d'ell que en aquell moment el miraven com un marcià. Com un marciano, sí. Li deia coses i tal, i deia, bueno, perquè és Cruyff i du Cruyff, i mira, però era un marciano, moltes coses d'aquelles, al principi els hi costava creure's, com el fet d'entrenar cada dia només fent rondos, els rondos els feia bàsicament per dues coses. Una era perquè està convençut que és com una reproducció en miniatura del que després et trobaràs al camp a l'hora de prendre decisions, de joc de posició, i després perquè s'ho passava bomba, no? Perquè s'ho passava bé, ell i Charlie, ells mai anaven al mig, evidentment, i allò provocava ja uns daltaballs de... Però, per exemple, ell era capaç de fer tota una explicació d'un partit, del que volia de cadascú, i me'n recordo que un dels primers partits, per exemple, un dels primers partits que van jugar a Holanda i que el Chiqui li deia allò de obriu el camp, no? Obriu el camp, i diu que el Chiqui, clar, estava tan obert que sempre deia, estoy haciendo amigo de los líneas, de todos los líneas. I estava tan obert que no va tocar bola. Vull dir, llavors diu que ell es pensava, quan arribi al vestidor em caurà una perquè no he tocat bola. I llavors diu que fa la xerrada i diu, bueno, el mejor ja sabéis quién ha sido, ¿no? I doncs, un Chiqui. I diu, no tenia res. Resulta que jo pensava que havia jugat el pitjor partit de la meva vida, llavors per aquest tio jo havia jugat el millor partit de la meva vida. Tenia aquesta capacitat de fer coses com aquesta. Perquè és el que tu dius, l'argumentació, perquè en boca d'un altre, segons quines deduccions o conclusions semblarien botades o una tonteria. En canvi, ell... Un marcatge amb un jugador de l'Atlètic de Madrid. Manolo. Diu, pues no lo marquéis. No lo podéis marcar, pues no lo marquéis, dejadlo solo. Aquesta manera també de relativitzar els moments més transcendents, que aquesta frase que ha quedat, sortiu i disfruteu, com una consigna. Clar, ell et dona allò, la pedra filosofal, igual que el que explicava ara el David del rondo. O sigui, a través del rondo tu pots fer moltes deduccions. Pots dir, no, és que si amb el rondo sempre no anirem mai al lloc, perquè això provoca ser còmode, no entrenar-te... El secret del joc del Barça continua sent un segon i un centímetre. Si la velocitat del rondo és ràpida, ja pots anar fotent tots els jugadors més físics del món que no arribaran mai a la pilota. Per tant, l'essència continua sent. Després, tu evoluciona com vulguis. Fot-li un GPS amb un futbolista i tal, però jo mirant la velocitat... Te'n recordes quan anàvem als entrenaments i tu per la velocitat de la pilota sabies si l'equip estava fi o no estava fi? I els que s'incorporaven nous, que venien allò... el tio que fitxava el Barça normalment ja tenia cert nivell, a part de l'última època, però és igual, eren jugadors tots de nivell. I clar, estaven... Es perdien. 3 o 4 mesos que no s'enteraven de res, estaven sempre al mig, no tocaven la pilota, és que era increïble, no? Aquestes coses les tenia, i tot això ho provocava ell d'alguna manera. Bueno, ha sigut únic. Únic, sí. Sí, l'altre dia el Jordi en l'entrevista periòdica deia, que ell també parlant amb ell així, deia, per molta gent o per la gent que el sentia més a prop, semblava immortal, no? I és veritat que tenia un punt de... Tenia una aura de dir, bueno, sempre hi és, no? I sempre hi és i sempre hi serà. Segurament després de passar la gran crisi que va patir ell, que de fet ell ja deia tot això, la vida m'ha regalat tot això, perquè ell va estar molt prop de la mort quan va tenir el problema del cor. Però en els últims anys, sobretot, el veies que jo li deia sempre, quan el vaig a veure a la muntanya una vegada, ell deia, és Benjamin Button. Vas al revés, que no soc justo, perquè el veies amb un aspecte imponent, no? I a més es vestia ja amb aquells polos sempre de colors, sempre carbassa, normalment amb la bicicleta, amb bermudes, moreno, les ulleres i tal. I deies, hòstia, tenia un aspecte imponent, no? I
per això se't fa difícil, no? Pensant bé ja en passat, no? I no en present, encara que jo crec que més o menys tothom els que més o menys el sentim a prop, de fet, tens la sensació de que el tenim al costat, hi és. és. La prova és no només aquests dies, sinó aquest últim any, no? Que ha estat permanentment present en moltes coses. I sempre hi ha un partit o un gest, tu parlaves tu, David, del penal famós de Messi, ara l'altre dia, clar, un partit com el del PSG, surt el famós 3-4-3, que tu dius, bé, el que practica Luis Enrique o l'equip actual no és el mateix de la seva plantilla, però ja et torna a abocar a un moment, a una inspiració. Aquests simples 3 números estan lligats. Me'n recordo en això, que a més ell explicava molt bé això del 3-4-3 con rombo, que deia ell. Perquè clar, diu, el que va inventar els carrilers, allò que fotien, diu, deberia estar colgado de un árbol. Em recordo una entrevista a l'equip, és a dir, què són els carrilers? No, perquè el 3-4-3 és una cosa que amb ell és tan diàfana que no hi ha cap futbolista que es pugui camuflar. No recordo quan l'explicava una vegada, perquè li vaig preguntar com ho deia, em va dir, no, el 3-4-3 solo tiene una cosa que es muy importante, nadie se puede esconder, un media punta siempre se puede esconder, un lateral, si no l'extremo, no, en 3-4-3 no hi ha nadie que s'esconda. I és veritat, perquè tu mires el partit del PSG i la gent té allò de l'1-1 que ara fem periodísticament, el té al cap, perquè tothom sap qui va estar més bé o més malament, perquè era tan transparent. I diu, això qui collons se li va ocórrer? Johan Cruyff.